Fins que no va morir Franco, els ciutadans d'aquest país no van poder tenir accés a portades com aquestes. L'any 76 arriba el boom de l'erotisme. Alguns ho titllen de pornografia. Finalment triomfa la paraula destape. Aquest país tenia set de llibertat a tots nivells. Tenia set d'això, de que els deixessin veure gent despullada, gent, senyores, evidentment. El 2 de setembre de 1976, una revista encara bastant desconeguda s'atreveix amb aquesta portada. Es diu Interviu i només fa 4 mesos que és al carrer. Fue cuando hubo ese cambio que tanto deseábamos y entonces fue esa portada, una famosa, una cantante, la Pepa. O sea, fue el primer símbolo que se desnudó. I clar, aquesta dona estava allà representant una mica a tots aquests lectors que si no s'unés tan malament diria que era la Nueva España. César Lucas era el fotògraf de Marisol. A començaments dels 70, ella tenia en projecte fer una pel·lícula als Estats Units i va fer un encàrrec sorprenent a Lucas. Que necesitaba tener unas fotos desnudas. Y que, claro, lo único que las podía hacer, porque era, digamos, el fotógrafo con el que ella trabajaba habitualmente y con el que tenía confianza y que le había hecho ya fotos desde niña, era conmigo. Y entonces hicimos estas fotos. Estaba con nosotros Carlos Goyanes, su marido. Me temblaban las piernas, ¿no? El hecho de yo tener a uno de mis mitos allí, desnuda delante de mí, pues reconozco que estaba bastante nervioso. La vida es una tómbola, tómbola. La vida es una tómbola, tómbola de luz y de... Marisol va ser la nena prodigi que el règim franquista va promoure com a model durant la dècada dels 60. Era simpàtica, desinvolta i amb un salero andalús que va entendre i captivar tota una generació. Era la nòvia de petits, la que tots havíem volgut tenir com a nòvia, la nena rosa, bonica, maca, que tots els pares volíem tenir. Era la nena preciosa d'Espanya. Era més que una actriz o que una cantante, era un fenomen social, un mito popular. Manuel Goyanes, el seu descobridor, va explotar el filó de Marisol fins que va créixer i perquè no se li escapés, la va casar amb el seu fill. Un pla dissenyat al mil·límetre contra el qual Marisol es va acabar rebel·lant. Coneix Gades i comença a lluitar per posar punt i final al mite de Marisol i tornar a ser Pepa Flores. César Lucas va entregar les fotografies i tots els negatius a Marisol, però se'n va quedar unes còpies d'amagat. 5 anys més tard, l'existència d'aquestes fotos va arribar a Interviu. Le llegó a la noticia a Antonio Asensio de que yo tenía esas fotos, pero él no las había visto. Y recuerdo que una noche me llama al País y me dice, me he enterado que tienes unas fotos de Marisol, que son como son, cuéntamelo, porque son así, en fin, le describo un poco las fotos. Y me dice, ¿crees que tenemos ahí la posibilidad de tener una portada? Y yo, claro, dije, nunca había visto una portada publicada aquí así. Y dije, mira, por formato, por estilo y por condiciones, puede haber una portada, pero no sé si tú te atreves a publicar una portada así. Suprimir los dos planos de desnudos femeninos íntegros. Suprimir la expresión puta. Suprimir el plano en que Ana Belén se saca sus prendas íntimas ya acostada. De la frase un ministro de la dictadura, suprimir la palabra dictadura. Suprimir la secuencia en que va puntualizando con el dedo lo que el médico le va a cortar. Está estupenda. ¿Es que no les gustará la alergia esta? Suprimir, suprimir i tapar. Aquesta era la feina de tota una legió de censors a sou del Ministeri d'Informació i Turisme, l'encarregat que res atemptés contra la moral i el règim. Totes aquestes són escenes de pel·lícules que van anar directament a la paperera i quan més enrere es va en el temps, més increïbles són els exemples de fins on arribava la tisora. Una tisora que l'any 76 encara era plenament vigent i de la qual no es va escapar ni la mateixa Marisol. Le tienes miedo a la palabra, ¿verdad? ¡Sexo! ¡Sexo!
Sí. Les pel·lícules venien ja amb uns sacs, estos sacs metàl·lics que tu has vist 50 vegades, a dins hi havia un cartó de censura, i la missió meua era comprovar que la pel·lícula estés amb els talls corresponents que marcava la, el cartó de censura, que era el que marcava la llei. A Lleida, que ara em fan broma ara, de que jo porteu unes tisores llargues a la butxaca i només ve les pel·lícules verdes, les ve l'Enric Lajil, d'això, oh, només tallar la... O sigui, una mentalització que pensava que porteu unes tisores molt llargues, tallar la pel·lícula, em porteu els trossos a casa i les ve jo. No ho deixo així. La censura també va impedir que moltes pel·lícules s'arribessin a estrenar. És que aquí no teníem res. Jo no recordo gaire cosa aquí al meu país, ni de llibres, ni de pel·lícules, ni de res. Fora de les pel·lícules de l'Holanda, del Sacristán i coses d'aquestes, no teníem res. Era el moment en què el cotxe començava a estar a l'abast de tothom i esquivar la censura va ser tan fàcil com creuar la frontera. Perpinyà va ser el paradigma d'aquestes peregrinacions. Mai havíem vist tant cotxes particulars matriculats a l'estat espanyol a Perpinyà. Oi, a vegades hi havia cua de banda i banda de l'entrada, 25 metres de cada costat. Qui partia de là-bas, a gauche, là, tout se tour jusqu'au caisse. A les dues, durant la setmana, donc hores laborals. Era tot un espectacle veure això. Vull dir, era una excursió d'aquelles així una mica prohibida. Jo crec que tenia aquest component així, vull dir, d'anar a prendre sexe o... Al meu pare li arribo de dir que me'n vaig al d'allò o així, i es queden tots escandalitzats. És com si dia que anàvem a una manifestació, que si anava el meu pare també escandalitzava. Ai! Anys més tard, el mateix cine espanyol va parodiar aquelles fugides a França amb la pel·lícula Lo verde empieza en los Pirineos. Com a protagonistes va escollir tres actors que encaixaven molt bé en el perfil d'espanyols reprimits. Escúcheme, sí. ¿Han vuelto este lontano y sí? Jolines, veure aquelles coses del cine, sense això que dius ella, una mica de la vergonya llena, no? Mirar-ho del costat i dir, jolines. Fa vergonya. I quan surts... Què fan aquests, no? Quan surts del cine... Exacte, surts i et mires les cares dels altres, no? També fa una mena de cosa... Doncs ens muntàvem aquestes sessions maratonianes d'anar a veure una pel·lícula, sortir, ficar-te en una altra cine, temps just per fer l'entrepà, i no sé si ho païíem realment, perquè, esclar, era com una mena d'empatx que no sé si acabàvem de païr-ho. Écoute, monsieur, no som espanyol. Ja, como estos, hambrientos sexuales celtibéricos. Ah, entonces usted no viene por lo del tomate. No, señor, yo vengo a ver arte. Lo que se plantea en esta película es la decadencia sociopolítica de una época que se ahoga en su propia mierda. Ah... Vámonos, que esta no es la nuestra. Nosaltres havíem vist des de la caída de los dioses de Visconti, a Le Vagues Tele de l'Orsi d'en Pasolini, havíem vist pel·lícules de l'Arrabal, que aquí estaven prohibides, alguna pel·lícula d'en Buñuel... Vol dir que anàvem a veure pel·lícules d'autor, per dir d'alguna manera. Encara que a Perpinyà no s'hi anava només a veure cine eròtic, el boom va arribar l'any 73 amb l'escàndol que va suposar L'últim tango a París. I el meu amic Armando... Sentint el gran escàndol d'un film d'en Bertolucci que fan a Perpinyà. Se'n va de contrabando a veure Marlon Brando i un cop a casa seva el paio vol provar. Todos los sábados y domingo el hotel estaba completo. Y les parecían que van a ver cosas estupendas y bueno, no, porque es una película muy triste. En aquella època, veure tot el Marlon Brando despullat, la noia aquella despullada molt rato, i aquí, que no n'havies vist mai cap, i la meitat dels petons, que d'allò també te'ls tallaven, vull dir que... Las mujeres querían ver al Brando desnudo. Y nunca en la película se ve desnudo. Y se... ¡Ay, que no se ve desnudo! ¿Y qué pasa? Però la febre del moment va convertir el tango en un referent merament eròtic. Un veí de Palamós va proposar a la Sarfa llogar dos autocars. Magnífica excursión a Perpinyán, domingo 15 de abril del 73. Asistencia a la peregrinación.